Les consultes sobre la guarda i custòdia dels fills són les més freqüents en el servei nou de mediació que ha posat en marxa el Departament de Justícia durant la crisi de la Covid-19. En 3 setmanes s'han rebut més de 300 consultes i s'ha iniciat la mediació de 26 casos. Aquest és un servei gratuït amb un format express que es fa a través de mitjans telemàtics com les videotrucades. Es tracta de trobar solucions ràpides i compensatòries a les dificultats que tenen molts pares per poder exercir la custòdia i veure els fills, i també dels casos contraris, és a dir, dels pares o mares que amb el confinament estan exercint aquesta custòdia de forma permanent. Per poder accedir al servei de mediació, només cal enviar un correu electrònic al Centre de Mediació de Catalunya. Per tant, ens arriben persones amb un estat de necessitat superior. No? Això, d'una banda, ho fa més complex, però de l'altra, també et trobes que la gent que estem atenent és receptiva a la necessitat de trobar solucions excepcionals i és receptiva a la necessitat del que et deia, de comprendre l'altre.